Doncs Anton, ens pot explicar el motiu de la concentració per la carretera que faran avui? Sí, doncs aquest motiu és per, a veure, per protestar amb el començament de les obres d'una nova central eòlica que fan aquí dalt a Vedat del Pany, que és entre els termes de Duesaigües i de Riudecols. Ens volen imposar un model energètic que no hem demanat i ens volen rebentar les muntanyes amb molins de més de 182 metres d'alçada. I per això no hi estem d'acord. A nosaltres no ens ha preguntat ningú i el problema és bé des de la Generalitat. La Generalitat, o sigui, des que ha donat carta blanca a les empreses, doncs ho estan passant tot pel forro, vull dir, és pitjor que abans, això. I a Vedat del Pany serà la primera de moltes altres centrals que instal·laran tant a Riudecols com a les rodalies d'aquí. Quina és la principal denúncia que fan vostès respecte a l'aplicació d'aquest nou model, que sembla que hi hagi més massificació, no?, de centrals? Sí, doncs a veure, la principal denúncia és això, que ens estan rebentant el territori, ens estan xafant les muntanyes. Estan fotent unes pistes de més de 15 metres d'amplada per passar els trailers, amb paratges verges de per aquí, amb un impacte molt sever per l'ecosistema. Vull dir, nosaltres no estem en contra de les eòliques ni de les solars ni res, però l'impacte que estan fotent al territori és molt més greu que el benefici que en traurem. A part, amb el tema del transport, de l'energia se perd entre un 30 i un 40% d'aquesta energia que es produeix. Clar, nosaltres apostem per un model d'autoconsum a les poblacions i els grans centres de consum que s'acostin a les centrals cap allà, doncs. O sigui que, mira, tenen tota l'autopista i tot l'aeroport per ficar-la de molins. Allí n'hi caben molts, que és el sistema que fan a Alemanya. Allí no en rebenten cap de muntanya, aquí sí, aquí ens deixen sense res. En quins arguments han recuperat el projecte? Perquè aquest projecte és del 2009-2012 amb la declaració de l'ambient i el gas. A veure, sí. Els arguments és el tema de la transició energètica i que s'han de complir els baremos de que el 2030 ha d'estar ple de molins, o sigui, s'han de ficar a nivell de l'estat espanyol. I aquest, clar, és un argument que desmunta tots els altres, de que, o sigui, a veure, fem-ho, però fem-ho bé. No, no, el que no pot ser és que les empreses decideixin on, com i de la manera que ho han de fer. Això no. El territori té molt a dir. I com s'acosten eleccions, dirà el que toca. O sigui, estem en contra del projecte de la Generalitat i del senyor Damià Calvet. Però molt en contra. O sigui, el paio ha fotut un decretazo i que se puguin fotre les eòliques a qualsevol lloc. Això no és així. I tota la porqueria sempre ens ve aquí a Tarragona. Tot. Tot ens ve cap aquí. La gent estem farts d'aquest tema. Per això s'aixequem i avui hem mobilitzat la gent i la gent està responent. Creuen que podran aturar el projecte perquè ja hem començat les obres? Bueno, sí. Hi ha moltes coses que comencen però no s'acaben no tan bé com estaven previstes. Aquesta és la primera acció d'un continuat d'accions que farem. Farem les que faci falta i més. O sigui, en tenim més de programades. Vull dir, fins que no hi hagi una taula d'això, nosaltres el que demanem és que això s'aturi. Que ens assentem, que parlin amb el territori de veritat, no amb aquests consellers i aquests regidors que no n'entenen, i llavors, a veure, mirem les coses com s'han de fer, fem-ho d'una altra manera. Així no, això no és una manera de construir un país, ni d'anar cap a una transició energètica modèlica. Estem rebentant tot. Una pregunta. Aquest matí ha sortit que la ponència ambiental ha tombat els parcs del Perelló i del Serra de Miramar. Creus que també tombaran aquest per motius ambientals? Bueno, l'objectiu és aquest. L'objectiu és aquest. A més, bueno, tenim diversos forats oberts. No és només això una protesta d'una acció física pacífica. O sigui, hi ha altres accions. Per exemple, avui hi haurà gent que es quedarà a dormir allà a prop de l'obra. Estem movent papers en plan jurídic. O sigui, estem obrint altres portes per veure si sona la flauta. Perquè vull dir, estem segurs de que aquí aquest projecte té moltes coses a amagar. O sigui, no és aigua clara aquest projecte de Vedat del Pany. Perquè aquestes muntanyes formen part d'algun corredor de migració d'aus? Sí, bueno, aquí és zona de campeig de l'Àguila, Cua Barrada, per exemple. O sigui, rapinaires d'aquestes protegides campegen per aquí. A més, vull dir, l'impacte que hi ha és molt sever. És molt sever, vull dir, és un puesto idíl·lic, és un puesto que es mouen els excursionistes, ve molta gent de fora i està tocant a l'ermita de Puigcerver, que és un puesto prou conegut a tot Tarragona. Vull dir, clar, doncs que els fotin, si anem així, que els fotin a Montserrat, o que els fotin a Collserola, o que els fotin on vulguin.
o el Pany de Forca, però aquí ja en tenim prou, no en volem més. Molt bé, moltes gràcies. Abans a mi m'havia dit que les autoritzacions hi havia irregularitats, no sé si... Sí, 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 hi ha irregularitats, però estem pendents de comprovar-ho tot. O sigui, encara no es pot assegurar, però hi són, segur que hi són. Amb la concessió de l'autorització... Sí, hi ha altres coses. Sí. Hi ha peixos grossos per aquí. I tornareu a tallar? És a dir, podria ser. I això que explicaves de... Ara, bueno, jo no gravem, almenys nosaltres. Això que deies que us quedaríeu a dormir és perquè fareu alguna acció demà per impedir que passin les mans? No, és una acció voluntària que ho han muntat. És que el que mola és que hi ha hagut moltes iniciatives d'altra gent que s'ha anat sumant. Diu, hòstia, el tall de carretera, doncs podíem fer això, l'altre, podíem fer allò, i no sé què, i s'han anat ajuntant, i s'han anat aglutinant gent, sí. I bueno, doncs mira, tot és benvingut, la qüestió és fotre una mica de soroll, perquè si no fa soroll, ningú t'escolta aquí. I les obres, quan van començar, més o menys? Les obres deu fer 2-3 setmanes, no sabem exactament, però va per ahí, perquè anaven treballant intermitentment, ara ja va més seguit. Molt bé. Valent? Moltíssimes gràcies. A vosaltres, vinga.